Hola, molt bona vesprada, benvinguts al Forcat. Més de 300 jóvens d'Espanya i de tota Europa participen en el primer congrés de jóvens cooperativistes. Damunt la taula, un dels principals problemes al sector, el relleu generacional en l'agricultura i també en la ramaderia. A més, estan debatint com afecta la digitalització al sector. Dos punts importants que marcaran el futur del sector no sols a la Comunitat Valenciana, sinó, com dèiem, a tot el món. Les generacions més joves i el cooperativisme es donen cita en el primer congrés de jóvens cooperativistes a la ciutat de València. Es tracta del primer fòrum que es fa en el Cap i Casal. Un dels principals problemes als que s'afronta el sector és el relleu generacional en l'agricultura i la ramaderia, una mancança que també afecta a les cooperatives. El futur de l'agricultura a nivell de Comunitat Valenciana passa per ser cooperativista o no serà, perquè la propietat, desgraciadament, són xicotetes explotacions, així no tenim grans explotacions, ningú per ell té capacitat d'anar al mercat. De fet, esta falta d'incorporació de jóvens també pot afectar a aquest tipus d'estructura empresarial, així com el futur de la seva sostenibilitat. Per aquest motiu, el Congrés aborda quin és el present i el futur de les cooperatives. Cerquen mesures per a incloure als jóvens dins de l'agricultura i la ramaderia, unes mesures que a Europa ja s'estan donant. Tindrem que ser capaços d'unificar la producció dins d'una cooperativa, presentar una oferta conjunta i llarga durant tot l'any i passar a ser el que han sigut durant molt de temps les cooperatives a nivell de Comunitat Valenciana, vertebraors de la comunitat i donar solució al sector agrari valencià. Per això, durant les sessions d'avui participen cooperativistes de la Unió Europea. Este fòrum empresarial de jóvens cooperativistes analitza i assessora quines són les necessitats del sector. A més, tracta d'identificar les línies d'actuació per evitar el despoblament de les zones rurals. Per això és fonamental treballar en quina serà l'agricultura del futur. Un dels aspectes amb els que treballa este fòrum és com ajudar la digitalització als jóvens cooperativistes i a les cooperatives.